Hora. I seguim fent propostes des de les biblioteques. Llegim molt teatre. Aquesta vegada us proposem Zona inundable de Marta Barceló. Marta Barceló i Femenies va néixer a Palma a l'any 1973. És actriu, guionista, trapecista i dramaturga mallorquina. Es va formar a l'Institut del Teatre de Barcelona i a l'Escola de Circ de Circus Space de Londres. La seva inclusió com a dramaturga va ser, segons ella mateixa comenta, per culpa de Toni Gomila. Ja recordeu Acurà i Rostoll cremat de Toni Gomila? Les dues obres les hem llegit al Club de Lectura de la Biblioteca de Figueres i hem pogut veure la posada en escena a Figueres, a curar una filigrana. Bé, doncs, en Gomila va celebrar un torneig de dramatúrgia i va convidar a la Marta que escrigués alguna cosa. I la Barceló va guanyar el primer premi. Després es va presentar al concurs de dramatúrgia de temporada alta de Girona i també va guanyar. Però la Marta Barceló escriu també, a més de teatre, escriu novel·la. A l'any 1996 va guanyar també el Premi Cofre de Colunyà. A més, és guionista de televisió i cinema i, com he dit, trapecista. Doncs déu-n'hi-do. Avui tenim sobre la taula Zona inundable, un documental teatralitzat que ens parla del terrabastall que va suposar pel poble de Sant Lluís, Mallorca, a l'octubre del 2018. Unes fortes pluges que en poques hores varen provocar el desbordament del torrent de Sant Llorenç de Cadassà. 220 litres d'aigua per metre quadrat en poques hores. Una catàstrofe que segurament s'hagués pogut evitar. Per què construïm el llindar dels torrents? A partir d'aquest fet, l'autora anirà descabdellant. Veurem l'impotència de la població davant d'uns fets terribles. La pluja, el fort vent, va trencar de dia a dia moltes famílies, destrossant per sempre les seves vides. Ens informarà de com van actuar els serveis d'emergències. Estem preparats per fer front a un desastre natural com aquest? Quedarà palès com la solidaritat d'arreu ajuda i acompanya la gent que va patir aquesta greu sotragada. Com l'autora trena tot aquest desgavell amb la recuperació de l'arxiu municipal. Chapó! Un encert per anar explicant i recuperant la memòria d'uns malaurats esdeveniments de l'any 2018. 6 intèrprets, 5 testimonis d'un fet real. Llegim i comentem Zona inundable, dramatúrgia guanyadora del Premi de Teatre Vila de Santanyí de l'any 2022. Anem també al TNC a veure la posada en escena. Llegim teatre. Cocho, tío. Un cotxe de lluny torrent, tío. Hòstia puta. Flipa. Ara, l'he gravat.
teva mare. Ma non è cisco. Un altro. Ho fatto un piano. Estamos en un tercer piso. Brutal. Sin el coche, aquí hay una puta todo. Es increíble. Brutal. Brutal. Señoras y señores.